Ser DJ us ha portat a tenir depressió o ansietat? Jo he estat passant bastant malament. Estant anant cap al bolo, plorar al cotxe... Bueno, com a artistes hi ha un tema que es tracta molt, que és el tema de la salut mental. A nivell d'ansietat, depressió... A veure, no és fàcil anar a punxar un bolo, estar davant de 5.000 persones i després estar a casa dormint sol, diguem. Com gestioneu el tema d'ansietat, abans de sortir un bolo, salut mental... És que hi ha molts factors de salut mental aquí, perquè hi ha des dels nervis que passes abans, que moltes vegades surts a l'escenari, que estàs així, i que no pots apretar ni el botó de play, tio, perquè tens el dit a Cuenca, xaval. Que això, doncs mira, al final he aconseguit amb una psicòloga saber respirar, tio, i calmar-me. Però després, tio, hi ha punts com això de, bueno, doncs, molta soledat, però que també mola viure de tio. O sigui, jo, per exemple, aquest últim any l'he passat mega sola perquè he volgut. I he après a estar sola, tio, i puc estar sola amb el meu cap donant voltes i, buah, millor experiència que he fet en la vida, t'ho juro. Potser és de loca, de Lulu... No, però potser ho necessitaves. Ho necessitava, tio. I després, jo crec que la pitjor cosa de salut mental que hi ha és el que parlàvem abans del cotxe, tia. La comparació, tio. La comparació entre nosaltres, entre penya més top, entre penya menys, que està tenint oportunitats molt loques... La comparació, tio, que és l'únic que no hauríem de fer, però que d'alguna manera suposo que el fet de l'artisteo i de capitalitzar l'art t'obliga a fer-ho, tio, en el teu cap. O sigui, ser DJ us ha portat a tenir depressió o ansietat? A mi en algun moment sí, però més que he aconseguit gestionar-la, tio, amb ajuda professional i parlant molt bé les coses amb companys i companyes, tio. Podent ser sincers, podent expressar com ens sentim, poder parlar, tio, les coses, que és molt important. I poder plorar-les, i poder abraçar-nos, i disculpar-nos, i enfadar-nos, tornar-nos a disculpar. Per mi, el més important és poder ser sincer, sincera, i poder expressar les coses, com ens sentim, com estem, i... entendre també que no som rivals, sinó que som companys entre tots, saps? Que no ens traurà una feina, hi ha feina per tothom, macho. Però, bueno, sempre hi ha un punt de la competitivitat dels nassos capitalistes que ens persegueix allà, tio, i no podem escapar. Però parlant-ho, jo crec que més o menys tot s'equilibra. I per aquí? Jo he estat passant bastant malament les últimes setmanes, últims mesos. De fet, ho vaig dir per xarxes i tal, vaig haver de deixar d'anul·lar com tot el que tenia durant 2 setmanes perquè mirant enrere portava com 2 anys, sense exagerar, gairebé sense cap dia de la setmana de descans. O sigui, perquè a part de punxar, també entre setmana et vols preparar les coses, vols produir, vols com estar més a tope, no? O sigui, no vols deixar la teva vida només a punxar, sinó que vols com evolucionar i vols com preparar-te més coses. I jo he estat vaig saturar-me a saco, vaig agafar molta ansietat i molt estrès que va derivar a com moltes episodis depressius, d'anar a un bolo i estar anant cap al bolo, plorar al cotxe... De que no tenies ganes de fer el bolo... De no tenir ganes, de pujar a l'escenari i estar al plan, que s'acabi ja aquesta nit, i dir, joder, és que jo vaig dedicar-me a això perquè a mi m'agradava, saps? I una cosa és que tu tens aquesta feina i saps que hi haurà dies que no tens les ganes, i és igual que quan vas a treballar no sempre tens ganes d'anar a treballar. Llavors això és una cosa que passa i em passarà sempre i és normal. Però aquest nivell de dir, és que vull plorar o vull estar a casa meva i vull descansar, és un altre nivell, que em va fer a mi entendre que alguna cosa no estava bé. No, una cosa és que tu t'hagis d'esforçar i anar i tens son aquell dia i no tens ganes, però t'aguantes, i una altra cosa és anar i dir, és que no puc, no sé què estic fent aquí, i demà tinc un altre bolo, i demà passat tinc un altre bolo, i la setmana que ve tinc 3 més, i no em dóna temps de descansar, i no puc. I vas dir, fins aquí. Vaig dir fins aquí, i estic fent un canvi de xip, una mica també, a la vida, perquè jo fins ara deia que sí a gairebé tot. Sí, perquè doncs has d'arribar a final de mes, això per una banda, no? Això per una banda has d'arribar a final de mes. Per una altra banda també és que no puc perdre aquesta oportunitat, perquè si dic que no això i això i això, i si no em diuen mai més de venir, i si em quedo sense feina, i com coses així. Llavors he après a que
ara mateix A posar-te tu per sobre, que no em pas... poso per sobre i si no puc, si no puc a nivell de cos, diré que no. I a part, doncs, deixar-me molts dies lliures, no? Com dir, vale, si jo aquesta setmana la tinc lliure, però la tinc plena, però és com a 2 setmanes vista, no m'ompliré dilluns i dimarts i dimecres de coses d'aquesta setmana, saps? O sigui, com planificar-me millor. Descansar una mica, al final. Sí, descansar una mica perquè és que era com descans zero perquè estàs com tan amb aquesta eufòria de que sempre tens coses a fer, no? Bueno, sempre és el FOMO de quedar-te fora del... Sí, Sí, de quedar-te fora del sí, De circuit. que no sí. agafes un bolo i dius, vale, ara ja no em trucaran més. Exacte. Això Passa, Com que som autònoms i com que som com que hi ha Propio tanta jefe. competitivitat i com que hi ha tant, no? Com que és tot tan... com que no hi ha res segur, necessites doncs, dir que sí a tot perquè t'entra la por de que no tinc... I això és una cosa que a nivell mental et tralla que flipes. És una saps? putada. Sí, jo he de dir que en els primers bolos, la primera festa major gran que vaig fer, tenia molta ansietat, però ja l'estava arrastrant. És a dir, ja quan em van confirmar la festa major, el meu cos ja va dir, tu no podràs. És a dir, síndrome de l'impostor amb Sí, oi que sí? I vas al metge, malauradament el metge només et dona tranquimacins, Mhm. i el primer bolo vaig haver de tirar tranquimacins. I després, amb ajuda professional, que és el consell que donaria a qualsevol persona, aprens a gestionar l'ansietat, però és molt dur. Jo crec que és sobretot síndrome de l'impostor dient Sí. molts cops tu estàs aquí i no et mereixes estar aquí. Mhm.